Tu, Garriga. Endavant. Bueno, estem entrant al final d'aquest grup que hem fet de conferenciats o de xerrades o com vulguem dir. Avui veureu que al final de les coses tenen que ser optimistes i avui us presento lo que hem, coses que ja tenim i que jo que les veurem tots dintre de molt pocs anys i algunes ja les tenim. Per tant, dic que el futur de la medicina és el present. El present, present, futur immediat. I la setmana que ve farem com a despedida allò que us vaig dir de la Xina. O sigui, parlar de medicina i d'enfermetats i tal, i tornarem l'any que ve o no. Ja ho veurem. Depèn de lo que pagueu. Us tindrem que augmentar una mica la subscripció. Però, de moment, anem avui a fer aquesta medicina del futur. La ciència avança i avança més la tecnologia, la indústria paramèdica, ja ho veureu, més que no pas la medicina en si. El metge potser al revés. Té tantes mitjans tecnològics i avanços i tal que poder no fa pensar tant el cervell, no pregunta tant, parla menys amb vosaltres. Segurament tenim però el que ens avança, que ens aclapara, és la paraciència, veureu. I, per tant, però, jo crec que he buscat les coses bones que em sembla que tenim ja a mà. El sorprenent avanç de la biologia molecular i la genètica. En l'última dècada ha sigut molt això, la decodificació del genoma humà. I això ens augura un enfortiment d'eines brutal. Ja el tenim, el genoma humà, i veureu que en pocs anys el tindrem en 3 hores. El que abans havia tardat anys i ara tarda mesos, que ens el tenien que fer, si volíem un genoma, ens el tenien que fer als Estats Units, ara ja el fem en aquell país. I tot això, l'augment tecnològic és brutal, però hi ha coses xules, com per exemple, que els defectes genètics que vegem en el genoma que causen enfermetats amb teixits i òrgans, ho puguem dominar, puguem fer cirurgia en el fetus, cirurgia que ja es comença a fer, cirurgia per canviar-li aquell gen que sabem que li produirà enfermetats. Tot això és d'una brutalitat i ja hi som. I començo, vaig llegir en el Forbes, és aquella notícia americana que fa rany. Los siete más ricos, los siete más guapos, parejas, no sé què, las señoras con las tetas más grandes. Fa rànquings. Em trobo una que publicava un article que deia el que per ells consideraven que eren innovacions tecnològiques que ens tenien que robar la sanitat. Bé, són 7, mirem-les. Després n'he trobat unes altres en algun altre lloc. Les del Forbes eren aquestes. El patient keeper, equip de guardar i keeper és cuidador. Per tant, el cuidador del malalt. Un cuidador que és una tableta, un telèfon, un mòbil. Abans és aquí. Per tant, l'Institut Tecnològic de Massachusetts, que és un dels més avançats en això, té un programa informàtic que permetrà, des d'un portàtil, consultar. Ens vindran a visitar a casa. I vindrà el d'urgències. I li diràs, soc tal, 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 i a mi em porten el cap de no sé què i he estat operat a l'Hospital del Mar o a Lleida. I ells, buscant això, actualment ho tenen 200 hospitals, però ho tindrem molt aviat, perquè això sí que és informàtica i softwares, i ens veuran la nostra història, on ens han anat, el que han trobat, coses que ni nosaltres recordem, i veure les radiografies, els anàlisis que tenim fets a Girona quan ens van atendre una vegada. Això ho veig, ja ho tenim. Ja ho tenen als Estats Units a molts llocs i nosaltres és qüestió
són diners, i no masses avui en dia. El segon és que això també és bàsic i ho tenim però no ho fem servir prou, que és intercanviar informació entre hospitals. L'empresa aquesta, la Tecnològics Equipsi, ha fet un producte que obtens un tax anàlisis tot, tot en el núvol, tot està situat en el núvol, i tu des de qualsevol centre del país podrem trobar una radiografia feta l'any passat, quan sigui, i en un moment. Això també té que ser fàcil. Això ho veig. Ara tenim a Catalunya, sabeu que tenim la història computeritzada entre els hospitals grans, però no ho fem servir moltíssim. I sí que trobo jo algú del Clínic, però encara em costa, i em costa trobar-lo de Berga i no sé trobar-lo de Puigcerdà, per entendre'ns. Però tot això és qüestió de programes informàtics. Ho veig factible molt aviat, quan vulguem. Ells diuen, els de Forbes diuen, i m'ho crec, que el poder no fer proves innecessàries. Li han fet un tac fa uns mesos a Girona i ara aquí, com que no el trobo, li en faig un altre, el vull veure, en faig un altre i ho faig, ho fem. I ells diuen que s'estalviarien aquests 4.000 milions d'euros o 5.000 dòlars anuals. Segur que sí. La repetició de coses que tenim i penjades on i hem de poder tenir accés. I això no té que ser complicat. Aquí està com pescarem les històries mèdiques i les radiografies, pescar-les del núvol. La tecnologia rebutjable. Això també em costa d'entendre, però és ells que cada dia hem de tenir més tendència a la tecnologia renovable. I ens sembla que aquella tisora que fem servir i la llancem, a mi em sembla un pecat mortal, jo la guardaria i la netejaria i me l'enduria a casa. Pues, lo renovable és més barat que no pas l'esterilització, esmolar les eines, el portar-les en centres, i això, aquesta plataforma de renovable, tot productes d'un sol ús. I es veu que tindria un revolucionaria el camp. Es veu que sí. Entre altres beneficis, és veritat, la neteja és més segura, la bacteriologia, la seguretat clínica, que us parlava un dia. És evident que amb coses rebutjables, tot el que et fan servir a tu és per tu i només per tu. Verdament. I aquí, rebutjable tot. Això ho entenc els pis, les eines de protecció personal, les bates, això ja ho fem, les botes, les mascaretes, però que sigui rebutjable. Quan operem, això ja tot és rebutjable. Les tisores per la paroscòpia, que la veureu d'una mica, tot això és rebutjable. Que això sigui rebutjable, encara soc gran, no ho veig complicat, però es veu que serà més barat fer-ho rebutjable que no aquest, tenir-lo que esterilitzar, canviar els telèfons, tot. Per tant, rebutjable. Aquest és interessant, això és americà, això és molt americà. Aquesta, hi ha una aquesta casa, l'Innocentive, ofereix un concurs d'investigació al món, a tots vosaltres, ara investigueu alguna cosa, i us donen un milió d'euros, un milió de dòlars, igual, el que enviï el seu treball, el que sigui, és obert a tothom i que sigui un gran avenç. Té gràcia, això és americà, no? El milió de dòlars. Però, per tant, fomentar l'experimentació. I l'experimentació, diria jo, independent. Les grans companyies experimenten totes, però tenen el seu component, diguem-ne, econòmic i tenen els seus... Però, en canvi, l'investigador no, net, independent, el cine independent, que dic jo, m'agrada el cine independent més que el de la gran... I aquí, pues, investigar. El 5, això us n'he parlat. I la Tengion és una gran multinacional d'origen estadounidense i centrada en fabricar òrgans.
Això us ho deia amb una cèl·lula mare de rinyó, de ronyó, us ho vaig dir no fa gaire. Aquí a Vall d'Hebron tenim molts ronyons humans fets amb cèl·lules, mare de ronyó. Les cries en el teu hort biològic i tens moltes cèl·lules i tens un ronyó. I el tenim. I no el podem fer servir per transplantar, us havia dit, per problemes ètics, per problemes religiosos, per problemes legals, no els podem fer servir, aquests ronyons. Però els tenim i ens és fàcil de fer-los. I qui diu això? Tots els òrgans. Cada 30 segons es produeix una mort. El primer òrgan que s'ha pogut ja reproduir ha sigut la bufeta de l'orina. No és molt important, però Tengen, tal com diu Forbes, diu que ja es poden fer ronyons, que s'estan fent ronyons, s'estan fent cors, fetges, nervis, vasos, es poden fer amb cèl·lules mare i fent moltes cèl·lules mare d'un orga, fas un orga. Es pot fer. Pues això crec que pot ser un avanç brutal. I aquí he posat uns ronyons posats aquí. Això són vasos guinis que pots fer. Podrem fer una mà amb un braç. Podrem construir, us deia, posant una mica l'utopia, però l'utopia que tècnicament sí pots fer una persona. Cervell, jo crec que serà el que no acabo de veure clar, però tot el que és orga de carn, os, pell, tot això segur ho podem fer quan vulguem, amb els perills ètics i legals que representa, però això serà un avanç. I el Tengen diu això, doncs els ronyons, els teixits, la bufeta, estem aquí. Els robots auxiliars. Robots auxiliars, això el Forbes ho troba importantíssim. A mi em fa una mica d'angúnia que el dia que tinguem un robot que a la clínica, en els hospitals, faci el treball rutinari dels treballadors, podem recollir les safates, ens vindrà un robot i us la recollirà, això ho veig, fàcil. Anar al magatzem a recollir les venes, eines de cura, repartir medicaments per les habitacions, tot això amb una cinta que passi, això ho veig com fàcil. Cony, la majoria d'aquí teniu la rumba que us aspira a la casa i que aixequem els peus perquè ens passi per sota, doncs aviam si no ens vindran aquí, però això el que es perdran són llocs de treballs no molt... Però bueno, això, els robots auxiliars i això de la casa Aeton, això té que ser segle XXI i ja hi som. I aquí tenim diferents robots. Aquest portarà cosa, aquest farà d'enfermera. No sé si sabrà treure punts, però un dia hi haurà un robot que sabrà treure punts. Oi tant, és una cosa bastant mecànica, segur. I per mi el setè del Forbes era la seqüència ràpida del genoma. Això és important. Seqüenciar el genoma en 3 hores. I això, aquesta americans, el Pacific Bioscience, doncs ja ofereix que tindrem, que podrem fer una màquina que ens farà els ADNs i la seqüència a una velocitat, amb el que aquestes 3 hores front al llarg temps que ara tenim ens ajudarà molt, molt, molt a totes les malalties genètiques i tal. I aquí he posat això. Això és una part d'un genoma, això és un gen, i aquí he fet això doncs, perquè veieu una mica gran invent. Bueno, la lectura del genoma humano, això era el País de fa un any. Un hito per l'espècie humana, això és brutal. Això és brutal. L'altra cosa, que segle XXI, el quiròfan del futur. Això ja ho he viscut jo, el quiròfan del futur, doncs ja no, abans hi havia només una camilla amb un anestesista i ara aquest és un quiròfan amb un robot, amb el Da Vinci. Aquí hi ha aquí on se sentarà, ara ho veurem, el cirurgià i des d'aquesta camareta anirà treballant sobre aquests 5 punxons que estaran clavats a la panxa o al tòrax del malalt i des d'aquí dirigirà els moviments per operar aquest malalt. Això us ho vaig explicar, em sembla, algun dia, però ho anirem veient més. I el quiròfan del futur té més coses. El quiròfan del futur, cap on anem? Té més coses.
ergonomia. El quiròfan és un espai que hi ha persones, per tant, hem de buscar que sigui còmode. Per exemple, mira quina tonteria. Fins ara, quan jo opero una laparoscòpia o alguna cosa, tinc l'aparat de televisió, un que va amb rodes per aquí, i jo em tinc que girar o girar el malalt. Hem de buscar comoditat, hem de tenir pantalles que tots estem veient el que estem fent aquí dintre. Per exemple, tan simple com que sigui còmode. Però, a més, evitar que hi puguin haver riscs laborals. I, per tant, doncs, aquestes taules amb bisturís, això és com ho tenim encara ara, normalment, amb bisturís, amb tisores, que ens punxem, que ens contagiem, o ens podem contagiar, que ens podem fer mal, que podem fer mal a nosaltres o al malalt, aquestes coses ens les podem deixar dintre d'una panxa, ens les hi hem deixat. Tot això anirà tot controlat. Una altra cosa de l'integrat és que tingui, sobretot, equips nous. Això és un equip, allò eren televisions per veure dintre, això és per l'assistència del malalt. Aquí tens totes les seves funcions del cor, com és normal, de la respiració, de la temperatura, tot a la vista ergonòmicament, que et sigui, que tot és estèril, tot ho tens aquí, resumit aquí. Però, a més, els sistemes elèctrics i electromagnètics, tot amb cable, ara van per terra, van penjats, tots tenen que anar empotrats. El quiròfan modern serà una bestiesa, sobretot informació. Aquí podem, ens informen del cor, de la temperatura, dels medicaments, tot el que hi ha amb el cor, et va donant l'anàlisi continuat de l'hematocrit, del seu oxigen. Ho veus contínuament tot. Això és el quiròfan. I el quiròfan és aquest. El quiròfan del futur és aquest. El nostre ho va sent mica en mica, però el del futur és aquest. Per tant, aquí ara no sé on és, però hi ha el GPS per dirigir-nos on volem anar. Aquí hi ha, doncs, tot l'electromagnetisme, aquí hi ha la part... Aquí ho pots dirigir tot. I això en direm quiròfan integrat. Té el navegador, té la ressonància magnètica, té l'ecografia, té tots els monitors, ho té tot, tot allà dintre quiròfan. Encara no, ara en diem quiròfans intel·ligents, però encara no són aquests tant que els podem tenir. És qüestió de diners i de muntar-ho. Faig una pregunta. Quiròfans sense cirurgians? Sembla que sí, que el futur serà aquest. Quiròfans sense cirurgians? Bueno, algú tindrà que... Però això fa una mica d'angúnia, però bé, de moment pensem que pot arribar a ser. I això en diem cibercirurgia, cibernètica. Aquest Stafford Beer és un filòsof de la cibernètica de gestió i que ell diu que la cibernètica és la ciència de l'organització, amb algú, en aquest cas de quiròfan, però amb una empresa, de l'organització efectiva. No tenir coses per fer maco o per fer-se el fardon, sinó efectiva. I tot això, el cibernètes, era de la paraula grega, de l'Homer, que era el timoner, el que duia. Per tant, sempre hi tindrà, em sembla, que ve un timoner, que serà el cirurgià, serà no sé qui, el timoner, però que portarà d'una manera fàcil amb tota aquesta integració, ho porta tot. La cibernètica, per tant, és el resultat d'una conjunció de ciències, informàtica, robòtica, telepresència, i tots ells amb aquesta nova tecnologia revolucionària que en direm cibercirurgia. Això hi som. L'any 2001 ja és la primera operació que se'n va dir operació Lindbergh. La malalta estava a Estrasburg i el va operar des de New York un cirurgià. La malalta era a Estrasburg i amb l'ajuda d'una consola robotitzada, aquesta era la malalta a Estrasburg i aquest era el professor amb mànigues de camisa i que aquí igual tenia un whisky, no ho crec, però un Coca-Cola poder sí. Podia, perquè estava treballant des de New York sense esterilitzar i operava perfectament aquesta malalta a Estrasburg. Em vam dir Lindbergh, us en recordeu, el Lindbergh, que
aquell, el primer aviador que va travessar l'Atlàntic, vale, amb avion, que després li van, no me'n recordo gaire, però em sembla que li van sequestrar un fill, etc. He vist pel·lícules d'això. Beneficis de tot això. Home, menys dolor, hi ha 3 forats en lloc d'un tall gros, sí. Menys risc d'infecció, no hi tens les mans ficades per aquí dintre, ni pot entrar pols i contaminació del quiròfan, sí. Menys pèrdua de sang, segur. Menys risc de complicacions, cicatrius més petites, segur. Menys temps de recuperació, segur. Menys dies d'estança a hospital, segur. I en pròstata, aquí vaig de cara als homes, com que operem més, veient-ho tot molt de més a prop, podem vigilar el nerviet aquell que hi ha allà baix i minimitzem el risc de la impotència i la incontinència a la pròstata. Aquí he sigut una mica... He mirat una mica per casa, perquè minimitza riscos. I això és la cirurgia laparoscòpica. Se'n recordeu? Era ficar pel melic o pel tòrax puesto un aparell de televisor amb una càmera i llavors els cirurgians mirem aquí dintre i llavors fiquem unes tisores, unes pinces, un aspirador, tantes coses com necessitem i treballem amb aquests 4 o 5 foradets i treballem a dintre. El que hem fet dintre ho traiem o ho retirem i això és la cirurgia laparoscòpica. Una tècnica que permet la visió d'aquí, la laparoscòpia és abdominal, però la toracoscòpia és del tòrax, vull dir que no només és de l'abdomen, però per tant hi ha dispositius, veiem i podem fer amb la laparoscòpia pura podem fer una biòpsia, però la cirurgia laparoscòpica, fixeu-se, aquí estic fent una laparoscòpia diagnòstica. He ficat l'aparato de televisió per aquí, ell ho està mirant a la càmera d'avió i a la televisió veig això. Amb aquesta mà dreta aguanta la matriu amunt i està veient els ovaris, està veient el recte aquí darrere, aquí les trompes, ho veu perfectament. I amb l'altra mà fa servir amb la mà dreta, agafa unes tisores i fa una biòpsia. Amb la laparoscòpia, amb això només pots fer diagnòstic, una biòpsia. O agafar, aspirar una mica de líquid d'aquí per fer una microbiologia. Pots fer coses. Això és la laparoscòpia diagnòstica. Aquí els veiem. Diagnosticant, això és un apèndis. Estan mirant a l'apèndis, si està inflamat o no, aquest ho està, acabaran traient aquest apèndis. Però, de moment, amb la tele el miren i aquest, amb les 2 pinces, el toca, l'agafa, el remena i mira aviam si el tindrà que treure o no. Està fent un diagnòstic per la laparoscòpia. Però podem fer cirurgia. I la cirurgia, les incisions són petites. La de la televisió és de 1,5 centímetres, però la de les tisores, les pinces, la coagulació, el làser, tot és de 0,5. Per tant, són foradets molt petits i ho podem fer pràcticament tot. És veritat que hi ha menys tall, és veritat que tindrà menys dolor perquè no tindrà cicatriu al malalt, per tant, es llevarà més d'hora, marxarà més d'hora de la clínica, sí. Mirem una bufeta de la FEL, aquí hem la càmera de televisió, ens enfoca just aquí, amb la llumeta, i veiem, això és el fetge, que un ajudant aquí, aquest ajudant aguanta amb això el fetge amunt, i el cirurgià amb la mà esquerra té aquesta pinça agafant la bufeta de la FEL, i amb la mà dreta doncs, talla, posa clips, i deixa anar aquesta bufeta que caigui suelta aquí. Quan la tindrà suelta aquí dintre de la panxa, tirarà aquí dintre una bossa de plàstic un condó gros, un condó de mida gran, ficarà la bufeta dintre i ho retirarà amb la bosseta, amb el condó aquest de goma, de làtex, per no contaminar. És net, és xulo. Fixeu-vos que els cirurgians moderns no es miren mai al malalt, mirem tots la televisió. En l'hospital ergonòmic hi hauria aquesta d'aquí, aquí, aquí, n'hi hauria una altra aquí perquè aquest ho vegi millor, hi haurien moltes televisions i hi hauran més televisions. Problema de... Això són els troquers, això és el que clavem
a la panxa del malalt, li clavem i retirem això groc, ho tirem amunt i ens queda aquest tubo dintre la panxa. I a través d'aquest tubo hi posem eines, una pinça, una tisora, un clip, un coagulador, tenim totes les eines que passen per aquí dintre aquests tubets. Ho hem clavat amb aquest punxó, una vegada està clavat, retirem el punxó i ens queda el tròquer, que en diem, ens queda això dintre. I per aquí dintre, aquí hi ha una vàlvula, perquè quan hi fiquem la tisora no perdem. Important, això ho sabeu, però us ho tinc que recordar. Quan clavem aquests tròquers, a dintre hem fet una càmera d'aire. El malalt, el primer que li fem quan l'hem adormit és inflar-lo amb 14 litres d'aire. Li fem una càmera d'aire. Aquesta càmera d'aire ens permetrà poder clavar això en aquesta càmera, perquè si no ho clavaríem en el budell i, o en l'estómac, o en el ronyó, o en el fetge, i tindríem problemes. Fem-ho, i això en diem pneumoperitoni. Quan acabem l'operació, hem de buidar el malalt perquè surti aquest aire. En queda a vegades una mica dintre, aquest aire que posem és CO2, i la malalt, si algú de vosaltres us han fet una laparoscòpia, com que queda part d'aquests 14 litres, un litre queda dintre, fins que no es reabsorbeix, fa molèsties. L'aire va amunt. Per tant, l'aire va cap als diafragmes. I el malalt nota aquí una tensió aquí darrere els omoplats. I aquí, noto, doctor, em fa mal. Ja es reabsorbeix en 8, 10, 15 dies. Aquí tenim la càmera de televisió, aquí a la dreta una tisora, una pinça, això és un dibuix, estem fent una hèrnia d'estómac. I aquí, això és el que veiem cada dia. La tele, aquí dintre, amb el cameraman, sempre és un ajudant, que t'ho aguanta ell, i dius, més a la dreta, acosta't més, acosta't menys. Si és un resident avezado, pot ser un bon cameraman i no... Ell t'ho va situant perquè tu ho vegis clar i t'operes amb la mà dreta i la mà esquerra i l'ajudant t'aguanta coses o t'aspira la sang o t'aspira la... fa coses que t'ajuda. Un ajudant, el cameraman i el cirurgià. Això és com us operen normalment ara. I tots miren sempre amunt. Tots miren sempre a la tele. Primers planos. Aquest és el que us deia, aquest és ara el cirurgià que opera amb el robot, amb el Da Vinci, opera en aquesta consola. Aquests nens que juguen a la consola marcianitos, el que sigui cirurgià d'aquí 15 anys, seran uns virguers. Perquè això que a nosaltres ens ha costat molt aprendre-ho, jo no ho he après, jo ja no he pogut, pels que ho han après, doncs aquests nens que ara pugen i que juguen tot el dia, juguen amb això. Juguen amb això. I això és fantàstic perquè això és molt maco, pots fer simulació. Tu estàs aquí, tens el malalt aquí i l'estàs operant i tens una vena que no saps segur si la talles o no la talles. Cony, si la tallo i em sangra molt, vols dir tal? Llavors apretes aquí un que diu simulació i talles aquesta vena. I veus que et surt sang, que és mentida. És una simulació. Et sembla, ostres, no ho tenia que haver tallat. No ho has tallat, has fet simulació. Llavors penses, el que tinc que fer és tallar això altre d'aquí. I llavors poses, actua en directe i talles el que tens que tallar. O sigui que inclús et permet que hi hagin menys errors. Sí? Però tens que tenir habilitat amb això, que els nens petits, la meva neta, els meus nets, ja estic segur que operarien aquí millor que jo. He mirat... últims avanços i veureu, per mirar, el Forbes és americà, rànquing, rànquing. Això he mirat els últims avanços que a mi em van semblar de l'any passat. I aquest el vaig trobar una meravella i aquí ja hi som, sense dubtes, medicina del futur. És la farmacogenètica, és donar a cada malalt el que necessita amb dosis, amb tipus de medicament. Ja s'ha acabat allò de dir, tu, va, com que tens infecció, pren ampicilina. Bueno, doncs tu, amb la teva genètica, necessites, i pels teus quilos, i per la teva massa corporal, i per la teva altura, necessiten tants mil·lígrams i tantes vegades al dia.
Això és una meravella. I, no, i la farmacogenètica, que ja hi mig som, cada malalt, això és el traje a mida. Ara estem a la preta portera, ho hem fet al revés. Nosaltres anàvem al sastre i ara anem al Corte Inglés o anem a la Modelo a comprar els pantalons i on aquí el virgués que puguem tornar al traje a mida. Cada persona necessita una dosis, un medicament, cada càncer, la seva quimio, depèn de la, si hi ha metàstasis o no, ha de canviar. Està canviant, ja hi som. Dos, els superordinadors. Hi ha uns ordinadors tan bèsties, allò que us deia, això ja lliga amb el del Forbes, aquest IBM, que no pretén substituir els oncòlegs, però tu li poses aquí dintre totes les dates que vulguis d'aquell malalt, els seus anàlisis, els seus antecedents familiars, les seves al·lèrgies, li poses tot, tot, el seu genoma, aviat li posarem el seu genoma. I la bèstia aquesta et dirà el tractament que li tens que donar, la quantitat de quimio, com i de quina manera. Això és bestial. Això no ens substituirà mai en l'oncòleg, en el cirurgià, però ajudarà molt, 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 molt. Crec molt en el superordinador, que ja els tenim. Això sí que ho heu llegit, el Tesla. El Tesla, aquell malalt que té el dolor al pit i té el seu cotxe que el porta al seu hospital. I no cal que condueixi ell, el cotxe li va sol al seu hospital perquè sap anar i el porta i aparca davant de coronàries. Xulo. El condueix a l'hospital més proper amb el pilot automàtic. Òrgans creats al laboratori. Allò que jo crec tant i que hi som, aquesta tecnologia permetrà reemplaçar òrgans en cas de malalties com càncer i sense esperar donants. Xulo. Això. Els robots cirurgians, ja n'hem parlat. Saltem-nos, però Start fa una nova generació de robots, però bueno, de moment el més avançat és el Da Vinci. Aquí tenim els Star, que s'assembla molt al Da Vinci, són les dues companyies que, però com que s'estan fent competència, avançarem. El nanorobot, això és una xulada. El nanorobot són uns polímers, són uns, com unes càpsules que introduirem en la sang, en una vena, ho introduirem en una vena, i aquesta, en el seu interior hi té un robot, un Nautilus, com el del Julio Verne, que sabrà dirigir-se cap a la cèl·lula neoplàstica. Anem molt bé de temps i us tinc que explicar això perquè només pot passar que m'emocioni. Jo sóc jurat d'un concurs que hi ha nacional, el Consejo Nacional d'Investigaciones Científiques i el Ministeri, i ara juntament amb la Generalitat, doncs un concurs nacional e internacional de joves investigadors. Joves investigadors. Joves vol dir, Paco i Maria José, joves vol dir, os veo i per això em dirigeixo els dos projectes que veig aquí de cara. Joves vol dir els nens que es presenten en aquests concursos, és primària, per tant, ara no sé dir, des dels 12 fins als 16, 17, 18 anys. I fan el concurs, que et venen amb unes meravelles que quedaríeu esfereïts. I a nivell doncs, de telemàtica, de telefònica, de matemàtiques, jo sóc el jurat cap de Biologia i Medicina. Jo veig els meus 100 treballs que envien d'arreu de medicina, nens d'aquestes edats. I ara us explico el cas aquest. Em trobo l'any passat, al COI, em trobo una noia, que havia una nena de 14 anys, que parla un català escaient, però té uns noms que semblen d'origen com romà. És igual, la Natasha. I em presenta uns nanorobots, que ella diu, i amb un estudi fantàstic, injectats durant el medicament que tenen que dur en l'astrocitoma. L'astrocitoma és un càncer molt dolent del cervell, primari de cervell. No metàstasi, sinó primari de cervell, l'astrocitoma.
i jo li pregunto amb ella, quedo acollonit de tot el que m'explica, m'ensenya, ho té tot investigat, ho ha fet amb animals, una bestiesa. Com ho has fet tu, això? Pues, bueno, m'ha ajudat, s'espavilen. He anat a la UPC i en allà doncs, he trobat una gent molt maca que m'ha ajudat amb tot el de la informàtica. Vale. He anat a l'Autònoma i he trobat allà uns investigadors que m'han ajudat. Bueno, i per què vols a l'astrocitoma? I la nena em diu, la meva mare va morir d'un astrocitoma. I jo no pararé fins això. Bueno, quasi m'estic per seguir. Li dono el primer premi i li dic presenta't a l'Internacional perquè el guanyaràs. A l'Internacional es presenta i em moc perquè el guanyi i ara aquest any ho teníem que presentar en un altre puesto que s'ha tingut que per la pandèmia no ha pogut ser, però vull dir que aquesta li faré guanyar. És una tia fantàstica, com ho explica. Nens joves fan això. Per tant, els grans ho estem fent i és una xulada. Segueixo. Aquest, això ho trobo maco. És un dispositiu que en els diabètics juvenils, sobretot, doncs, els hi fa l'anàlisi de sang, això els punxa, clic, li fa l'anàlisi i envia ordres, clic, i això ja li deixa la insulina. Ell no té ni que mirar-s'ho. Ja, això ho tenim, això ja ho estem fent. Però ho trobo interessant. Les urgències, això sí que, això la pandèmia ens ha fet avançar. Ara veureu que us truquen dels hospitals i fareu moltes visites així. Però jo això feia urgències, ho tenia claríssim. Una urgència, aquesta urgenciòloga bona, des d'un hospital bo, aquest és el que ha arribat amb l'ambulància a casa d'un de vosaltres amb una parada cardíaca, aquests nois que venen són collonuts i són enfermers potents i ve un metge, però dirigits per aquí, per una urgenciòloga bestial. Això ja ho tenim. Aquest anirà fent el que li dirà aquesta i estarà aquí a casa i l'ambulància seguirà com si estés a l'UCI. Això ja està. Urgències tractades a distàncies per superespecialistes. Això ja ho tenim. Ara ja us truquem dels hospitals. Les vacunes. Això sembla una tonteria, ho he posat. Ho trobo important. Les vacunes, fins ara, els nens petits, les trivalente, l'exavalente, la pentavalente, totes dades, tal i qual, aviat seran empagat amb una tirita que transcutània s'absorbirà i aquest any que ve comença amb els pagats cutanis. Imagineu-vos l'avantatge que és, sobretot, per enviar 200.000 tirites a Àfrica i poder vacunar a tota aquella gent, no tenir que anar allà a punxar-los a tots un per un a la Índia. Això ho trobo un avanç brutal, pensat així. Per nosaltres poder no tant, una punxadeta o un... Però per poder fer vacunacions massives, carai. I el 10, el monitorar els pacients. Aquest pacient amb sensors i càmeres d'alta definició, aquest malalt pot estar monitorat a casa seva i... Aquí us he posat en un moment el futur dels transplants. Avui som futur, tot és futur. I per tant, us vaig dir que el futur és el transplant de viu, un ronyó, bueno, encara en tenim de ronyons de cadàvers, però els podem fer de viu. Molt serà que un marit no vulgui donar un ronyó a la seva dona, o un pare al seu fill. Per tant, ho estem fent en vius. El transplantament de donant viu ha sigut un gran avantatge i avui en dia ho fem per laparoscòpia. Un transplantament de ronyó per laparoscòpia. Això redueix el dolor i tant en el ronyó del donant, del que te'l dona, que li treus per laparoscòpia, com el que li poses, que és en el receptor. Algú ha passat Déu en la meva vida, perquè això no m'interessa.
Vale. El trasplantament de donant viu, per tant, un gran avantatge, i en aquí veiem un trasplantament de ronyó, vale? Trasplantaments creuats renal. Això, sabeu que pel ronyó hi té que haver histocompatibilitat. Això Carlos i Núria us ho explicava el jueves passat en una videoconferència que faig en un altre puesto. Ara veig dos que estaven el dijous allà i els hi explicava això. Doncs busques, però en els resto que no ho veu sentir el dijous, doncs una parella, un matrimoni, amb els seus característiques genètiques de grup sanguini, d'ADN, d'ARN, presenten la seva història al centre de Brussel·les. I llavors resulta que et truquen i et diuen hi ha una parella, hi ha un matrimoni de Dinamarca, de Copenhague, amb les vostres compatibilitats. I llavors hi ha la parella d'Espanya i la parella de Copenhague. I, xulo, la dona d'Espanya dona un ronyó a l'home de Copenhague i la dona de Copenhague dona un ronyó en el que necessita d'aquí, en el marit d'Espanya. Això és el trasplantament renal creuat, que el del 2009 es va començar i és molt xulo. Se'n van fer no sé què, tal, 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 i avui en dia se'n fan bastants ja. I tot estan en aquest registre nacional de parella donant receptor. El trasplantament de donar viu de fetge. Això us ho vaig dir, que la gran millora és des que vam veure que no calia donar el fetge sencer, en donem mig. Per tant, li agafo un mig fetge amb una persona i li poso amb una altra. Al cap d'uns mesos, pocs mesos, tots dos el fetge els hi ha crescut. Un fetge que pesa normalment una mica menys d'un quilo, 800 grams, en poses 400 per cada un i tots dos tindran 800 grams i tindran un efecte de fetge total al cap d'uns mesos. Aquí hi ha un fetge partit per la meitat, que en donarem, partirem en aquest any, mig pel donant, mig pel receptor. El cor artificial, us vaig dir que la solució és el cor mecànic, de ferro, mentre no sigui el de les cèl·lules mare. I ja al segle XX ja se'n van fer 90, però la majoria no han sobreviscut més de 6 mesos, però estem en el camí, no? I aquest és el cor artificial temporal. En el cor malalt li poses això aquí, això és una bomba, i aquesta bomba li tira la sang cap a l'aorta i te'l fa viure una temporada amb unes piles externes que du fins que li podrem posar el cor artificial total, aquest. Fàcil d'operar quan i no hi haurà rebuig. Xulo. No tindrem que fer anticoagulació. Això ho veurem. Això ho veurem. Això està fet, eh? Això el tenim. Va bé amb porcs i va bé amb... De moment costa, però ja s'ha començat a fer amb persones. El ronyó biònic, us el vaig dir, la idea també és aquest. Arriba aquí. Això és un ronyó biònic. Això serà un ronyó, aquí la sang, la vena, i aquest ronyó filtrarà, farà de ronyó. I no necessitarem els ronyons com el fo, sinó això és un ronyó biònic. Això està a l'arribar. I ara, com que això era maco, era fàcil, de presseta, us vull explicar una cosa que em sembla que us agradarà, però per veure el futur i amb una cosa senzilla. Què és direu, què parla de l'obesitat mòrbida? L'obesitat mòrbida és aquell que està molt gras, molt gras, molt gras, molt gras, i no en diem mòrbid perquè sigui molt lleig ni molt gras, sinó perquè aquesta gran obesitat, aquest gran pes, li fa que tingui malalties. La seva obesitat fa que ell sigui malalt. ¿Vale? El ser tan gras, ell és diabètic, els genolls se li xafen, la columna vertebral se li plega, li passen el cor com que no té prou força per tants quilos. ¿Vale? Per això. I us faig una mica de història de l'obesitat mòrbida. L'obesitat mòrbida, com sempre, es mira a l'índex de massa corporal. Una persona de 100 quilos pot no ser obesa si mesura 2 metres.
no és gens obès, una persona de 100 quilos que medeixi 1,50 m és un obès, per exemple. Per tant, mai parlem de quilos, sinó que parlem d'índex de massa corporal. Us la podeu fer vosaltres, tots. Agafeu el pes en quilos, 82 quilos al numerador, i a baix l'altura en metro. O sigui, el metro, per tant, jo medeixo 1,80 m, doncs 1,8. Divideixo els meus quilos per 1,8 i em dona una xifra. Això és el que val. Normalment és entre 25 i 35, a partir de 40 diem ja que són grassos, i quan és més de 40 doncs és que el numerador és molt alt i el denominador molt petit. Vale? Índex de massa corporal, que us soni, IMC. I arriba a Estats Units. No us penseu que vam inventar les operacions dels obesos, doncs, perquè ens feien pena la gent grassa, o perquè no podien sortir de casa, o perquè no podien entrar... No, no. Diners. Diners. Les companyies d'assegurances van dir no admetem els obesos. El de 1,70 m que pesa 120 quilos, no l'admetem. Als Estats Units no li feien seguros. Allà no hi ha seguretat social. Si no tens un seguro, ets mort. Vull dir, et pots morir que ni t'enterren, perquè no tens diners ni per enterrar-te. I, per tant, pues, els metges van pensar, cony, hem de fer alguna cosa, i les companyies de seguretat. Però va començar per aquí, i ho resumeixo molt, però un us sona. El balón gàstrico, el més senzill, per l'estómac, us fiquen per una endoscòpia, us fiquen un globo gàstric, quan és aquí l'inflen. L'inflen el que tu el vols inflar. Si tu vols que en aquest estómac li càpigui mig quilo de menjar, doncs ho infles tant. Si vols que li càpigui, normalment ho inflem força, i que hi càpigui molt poc menjar a l'estómac. Se'n diu un procediment restrictiu. No hi ha operació. Balón gàstrico. Aquest malalt, com que no li cap, quan s'ha fotut una croqueta que de tip, doncs menja la segona perquè no li cap. Com que no li cap, doncs va... I en mans d'un sempre, d'un dietètic, perquè no quedi amb poca vitamina i que no... Doncs va perdent pes. El problema és quan retires el balón gàstric. El duen un any, normalment. A l'any els hi retires, i què passa? Si el seu metabolisme s'ha acomodat a aquells 30-40 quilos que ha perdut, doncs va bé. Hi ha qui no. Hi ha qui no el tolera, però bueno, balón gàstric, que us soni. Jo vaig començar amb això, amb les bandes gàstriques. Això ja és operant. Operant fèiem, per exemple, això és molt senzill, però jo ho feia amb unes màquines, que ara veureu, i feia amb un estómac petitet. Jo els hi deixava que els hi capigués 100 centímetres cúbics. 100 centímetres cúbics és mitja tasseta de caldo, que el caldo tirava avall, i una croqueta. I això, fins que això no es buida d'aquí i tira avall, doncs durant 3, 4, 5 hores al malalt no li cap res més. Com que no li cap, no menja. Amb el temps s'aprima. Jo vaig començar fent això, vaig ser un dels primers de Barcelona. No ho fèiem amb això, sinó que ho fèiem, bueno, aquí el bypass, amb màquines grapadores, però és igual, fèiem allò. I quan volem que s'aprimin més, a més de fer la bosseta d'estómac petita, amb una màquina grapadora que fem aquí, no extirpem res, eh? Són cirurgies que si un dia vols tornar enrere, només tens que deixar anar els clips, deixar-ho anar tot i no has extirpat res. Això, vull dir, no tallem ni llancem res. Tot queda al cos, per tant, sempre és una operació de vuelta atrás, sempre. Vale. I el bypass. El bypass és deixar els seus 5 metres de budell, deixar que el menjar només passi, doncs, vull que passi per 3 metres, absorbirà la meitat. Vull que passi per 2 metres, un de molt grans, molt grans, molt grans, molt grans, molt grans. Fas un bypass més llarg, deixes unes vies mortes i el menjar passa per aquí, per la bosseta gàstrica, i salta tot aquest tros, no el passa, absorbeix menys. I això se'n diu bossa, perquè fem un estómac petit, i
bypass, saltem un tros de budell prim, que és el que absorbeix, perquè no absorbeixi. És una doble cirurgia. Amb això logrem fer primar els grassos. Els grassos, vull dir, els de 220 quilos que jo he operat, aquests, potser el més gras que he operat, aquests teníem que fer el doble. Amb la bossa sola no n'hi havia prou. Avui en dia ho fem per la laparoscòpia. Jo ho feia obert. Jo els hi feia un tall, però avui en dia fa per la laparoscòpia, que s'obre doncs, amb els quatre foradets. La bosseta gàstrica de 100 centímetres cúbics i fer saltar el budell, el tros que no vulguis que absorbeixi, fer una via morta, deixar allà en un racó aquell budell que no treballarà o mai més o durant el temps que tu vulguis. Abans i després, aquests són malalts meus, que quan et trobes en aquest, et costa de reconèixer amb aquest, perquè una vegada l'has aprimat, doncs els hi penja. Penja això d'aquí. Els tens que operar d'això d'aquí. Treure-li tot el que els hi penja. Els hi tens que operar de tot el que els hi penja a la panxa. Els hi tens que operar de el que els hi penja a la sotabarba. Els hi fas una cirurgia no estètica. Aquest ja anava amb barba abans, se la va deixar una mica més. I ara ve, per mi, el salto al futur. I per això ho he fotut avui aquí, perquè això ja hi som. I no tindrem que fer aquestes històries. L'any 2025, dic jo, hi haurà aquestes cirurgies. Jo crec que es faran ocasionalment. Jo crec que l'any 2015, al 2030, ja no farem aquestes operacions. Què farem? Col·locarem un marcapàs intestinal. Aquí tenim un marcapàs que el posem al cor i li diem a aquest senyor li fer 70 pulsacions per minut, si un dia no, i a més d'aquesta potència, d'aquesta magnitud, i si un dia es para, doncs li fas una descarga perquè tingui... Ja el tenim, ja hi ha un marcapàs intestinal que el corroques a dintre. De moment els posem per assajar fora. Els porten penjats aquí fora amb uns cables que entren cap a dintre, però els ficarem dintre, com el marcapàs, que l'amaguem aquí sota de la pell del tòrax. I ens marcarà el ritme elèctric bàsic del budell. I li direm, doncs, en el budell, duodè, colon, fes 4 ones per minut, fes-ne 12, fes-ne 8, o fes-ne 12 al budell prim i 8 al colon. Això ho tenim, ja hi som. No hem de fer aquelles barbaritats que jo he fet durant 25 anys. Posarem un marcapàs. Però vaig un punt més i aquí acabo. El futur, doncs, serà controlar amb marcapàs la motilitat i l'absorció. Això ho veig. I col·locats dintre, i el futur més llunyà, amics meus, són aquest. Hem de saber-lo col·locar aquí dalt. El que ens dirigeix tot el cos, tot, és el cervell. Sabem on està el centre de la digestió. Pues quan aquesta maquineta la puguem col·locar aquí, o encara que sigui aquí darrere de l'orella, amb un cable que li entri fins aquí, amb un electrodo. Ja no ho vull, poder aquí, tan petit, no ho trobarem. Li posarem aquí darrere de les ulleres i li dirigirem el seu trànsit digestiu. Això és un futur ja. Bueno, avui, com heu vist, és optimista, és xulo, és com maco, és com estic content. En teoria, i que a més us veig i no n'hi ha cap, que sempre n'hi ha un que diu: doctor, jo tinc el cor. No en veig cap de gordo. Tots, mira la Rosa que primeta, la Maria... O sigui que no tenim problemes, però és xulo. Vale. Si hi ha alguna pregunta, és el moment. Una pregunta. En la universitat, amb els metges, els hi donen classes de les marcianitos? Perquè, clar, o bon ho aprenen, això? Lluís, sí, em pregunta com ensegem en els... És un problema greu, eh? El Lluís, més o menys, no sé si... sembla que sí, que va en el fons de la qüestió. Com podem ensenyar
totes aquestes coses, els que no ens ho vam, perquè ja ens ha passat, és difícil. Tot, vaig a lo senzill, a lo meu, a lo que és més meu, als robots quirúrgics. Què passa al robot quirúrgic? Per tu tenir experiència en una operació d'estómac, en una operació d'estómac, jo he sigut resident, el mestre de tots, els cirurgians de per aquí a Catalunya, i jo els deia que una bufeta jo els donava doncs, que ja podien operar ells sols quan havien fet 50. D'estómacs en tenien que haver fet 40. D'hèrnia, 100. Hi havia un número. Com fas avui en dia? Compres un robot d'aquests i és clar, aquest robot el que el vol fer és el cap o el segundo de a bordo. I quan, fins que aquell n'ha fet 50 d'una cosa, 50 de l'altra i 100 de l'altra, s'ha mort ell, l'ajudant i els 43 residents que venen els 10 anys. És difícil. És un problema. Mira, jo fa anys vaig participar en un projecte d'enginyeria en el que es va desenvolupar, és normal, simuladors de vol. Perquè els aviadors, abans, han de simular els vols. Suposo que ha de fer alguna cosa. Absolutament, absolutament. Jo vaig aprendre la periscòpia, vaig anar a Madrid i vaig aprendre els anys 80 a principi i operàvem amb un... Fins que no treia 40 bufetes amb un ordenador i no em sangrava de manera allà i no la treia sencera i no s'enforadava, no passava a fer-ho amb porcs. I fins que no ho havia fet amb 30 porcs, no passava no sé on. I després era ajudant del seu... Els nois joves les aprenen molt més de pressa que nosaltres. És sorprenent. Quan jo amb les mans els deia tu no pots operar fins que n'hagis fet 30. Aquests tios amb això, pim, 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 a la que fa 8 o 10 et passen a davant. Sort. I després el problema és que els aparells grossos i els quiròfans integrats i els quiròfans intel·ligentíssims i tot això, de moment el tenen els hospitals grans. Està a Vallebron, està a Sant Pau, però no el tenen a Berga. I el cirurgià, no tots hi caben al Vallebron. A Vallebron o a Sant Pau n'hi caben dos cada 3 o 4 o 5 anys quan ens morim els vells, quan ens jubilem. Però vull dir, esclar, van a Berga. I a Berga, de moment, doncs, tenen problemes, o a la Seu d'Urgell, que hi ha gent que aquí que em mira, o el transfronterer de Puigcerdà. Bé, sí, això és problema. Però xul, la gent jove és maco i hem de seguir el camí, ja hi arribarem. Garriga. El Ricard, digues, Ricard. Doctor Garriga, tens una pregunta en el xat. Vale, les preguntes del xat. Els del xat són gent que sap fer les coses. Espera un moment, Ricard, perquè el Carlos i la Núria... Vale. El Carlos em diu, el Carlos és el meu contacte con el mundo de la universitat, em va molt bé. Em diu que seria molt trist que un avió, quan va buscar un orga d'aquests per transplantar, que l'avió... Sí. El ronyó biònic encara no funciona? No. Encara no funciona? No. Vull dir, s'aplica? No. El ronyó biònic actualment s'està fent amb animal petit, es comença a fer amb animal gros, i hi ha un ronyó que és més gros que ja es fan voluntaris, però aquell no podrà, allò tan petit que va dintre no podrà ser. És més gros i té que anar amb una bateria grossa. Allò ho veig per suplir l'hemodiàlisis. L'hemodiàlisis, que els deia no sé qui de vosaltres, que ara sí que te la pots fer a casa, que te la pots fer portant amb una, a la motxilla les bateries i arrossegant aquestes maletes que portem amb rodes quadradetes, això és un aparat de diàlisi. I pots fer la diàlisi anant a comprar el Corte Inglés, per entendre'ns. Jo recordo que això, un dels pioners va ser el Samarang, ho vaig repetint, però em va quedar gravat. Ell tenia Samarang quan ja no era del COI, quan ja era ambaixador a Moscou, em sembla, tenia la Quirón, l'habitació 200 no sé què, tancada sempre amb un aparell d'hemodiàlisis. I ell era a Moscou, venia aquí, pum, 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 entrava, passava un cap de setmana a la seva habitació posant-se allò i se n'entornava.
mai ningú ens en vam enterar. Va fer hemodiàlisis molt temps en la seva habitació, en el seu... A tot això ho tindrem ja els no samarans molt aviat. Ricard. Jo et preguntava si el trasplant de cervell Ricard, parla. És una utopia. Ricard, parla. Sí, jo ja parlo. No, tens la boca tancada. Un Ricard que m'ha demanat la paraula, pues, que parli un altre. Dirigeix-nos tu, Josep Maria, si es veus algú més que hagi demanat. Aquest Ricard t'havia demanat la veu, li he donat el telèfon, però després s'ha rajat. No l'he rajat, el que passa és que no sé què fer. Està aquí, però té poca cobertura i se sent malament. Vale. Pues, si algú més té alguna cosa que preguntar, pregunteu. I si no, doncs ens anirem a berenar. La setmana que ve, els que no vulgueu venir ja no vingueu, però jo em despediré amb la... Ho he titular, així és una maca. Visió de la Xina per un metge curiós o una tonteria així. He fet una mica del que a mi em va semblar Xina, estudiant una mica com és ara Xina i cosetes de la medicina seva i de la seva gastronomia. Bueno, en homenatge, als que no ho sabeu, doncs a la meva nora, al meu fill i a la meva neta petita. Doncs, si no em pregunteu res més, si us ha agradat, estupendo, i ens veiem la setmana que ve i ens despedirem. Llavors, haurem de... Adéu a tothom. Adéu. Adéu, Jordi. Adéu. Adéu. Adéu, Jordi. Adéu, gràcies.